El Castell de Santa Bàrbara d'Alacant ha acollit l'acte de commemoració de l'aniversari de la Constitució espanyola, al que han assistit el president de la Generalitat, Ximo Puig, i la vicepresidenta Mònica Oltra, junt amb tots els membres del Consell. El president ha recordat a la generació d'espanyols i espanyoles que van fer possible el naixement de la Constitució de 1978. Entre ells ha destacat la figura de Miquel Grau. Durant el transcurs de l'acte, la família de Miquel Grau ha rebut la distinció per a la defensa dels drets i llibertats atorgada a títol pòstum i aprovada pel Consell. D'altra banda, el cap del Consell ha ressaltat que la Constitució ha de saber adaptar-se a les necessitats de la societat en cada moment històric i ha puntualitzat que tenim que repensar la Constitució per a mantenir-la viva i adaptar-la als nous temps. Són moltes les raons per les que 37 anys després hem de repensar la nostra Constitució. Una Constitució que, com he defensat al principi de la meva intervenció, hem de celebrar. Una Constitució a la que hem d'estar agraïts, però també una Constitució que hem de mantenir viva. Una Constitució que hem de saber adaptar als nous vents que bufen en la nostra societat i en el món. Posteriorment, la banda municipal d'Alacant ha clausurat l'acte amb l'himne de la Comunitat Valenciana. Finalment, el president, junt als membres del Consell, han recorregut l'exposició de fotografia de la Universitat d'Alacant, Mujeres en la Transición.